Jo tinc un record d'una llibreria que no era ben bé una llibreria, que era una papereria de Manacor, on també venien llibres, però era un lloc molt petit que era de la mare d'una amiga meva, que jo anava a veure aquesta amiga meva i en els començaments, les primeres vegades que hi vaig anar, ni me vaig fixar en els llibres, però després ja me vaig fixar en els llibres i va ser allà on vaig comprar els meus primers llibres, en castellà, naturalment, perquè abans no hi havia llibres en català. I me'n record molt d'aquesta primera llibreria. No tenc cap ritual, no tenc cap ritual. Jo a les llibreries o hi vaig a comprar uns llibres concrets i que després els compro, però després sempre vaig. A les llibreries m'agrada molt badar i m'entretenc i alhora sé les novetats que han arribat. Jo ara sé que s'ha de reeditar Estudiant Lila, però jo vaig dir a l'editor que també me podrien reeditar Antípodes i El sol que fa l'ànec, i ho miraran de reeditar-m'ho, però no serà ara. Però les meves novel·les policíaques estaven bastant decaigudes i ara se podran tornar a comprar. És molt complicat, però jo tinc un llibre preferit, en tots els meus, que és Crineres de foc. Perquè me va dur molta de feina d'escriure i entremig vaig fer una novel·la policíaca perquè m'anava molt bé desempallegant-me de Crineres de foc, després torna-la a agafar i torna-la a reescriure, però me va anar molt bé trencar aquella dinàmica que duia amb Crineres de foc, perquè me va dur una feinada i vaig ser molt feliç escrivint-la, tret de moments que me vaig tornar loca. I això no m'havia passat en cap altra novel·la. Ho faig quan puc, però també quan vull. Quan escric una novel·la, estic tot el temps escrivint la novel·la encara que no l'escrigui, fins i tot dormint. Però en els llibres que he escrit he utilitzat diversos elements. Per exemple, abans m'havia de fer un guió molt ben fet i després podria escriure la novel·la així com jo volia, perquè tenia el guió, però amb una novel·la que és Punt d'arròs tenia fet un guió i no m'anava bé, i no m'anava bé de cap manera, i el vaig fer, vaig estripar el guió i el vaig fer sense guió. I me va sortir així com jo volia. No sé si és més bona o si és més dolenta, però així com jo volia. I després altres vegades he tornat a utilitzar guions i altres vegades no. Jo som molt metòdica, no som gent metòdica. No som gent metòdica. A vegades faig una cosa, a vegades en faig una altra. I ara ja m'he acceptat així com som.